Muchas gracias. Voy a empezar por quien me ha precedido. Muchas gracias, Irene, azote del gobierno, pero mucho más allá que azote del gobierno, aquella persona que en esa moción de censura nos demostró, como nadie, dónde estaba el futuro de este país. Gracias, Irene, por esa moción de censura. Porque yo ahora, efectivamente, estaré aquí en Cataluña, pero si he aprendido en algún sitio, lo he aprendido en muchos sitios, lo he aprendido en luchas como los compañeras y compañeras de Titan Lutz, que un saludo enorme a los compañeros y compañeras de Titan Lutz, porque vuestras luchas también nos representan a todas y a todos, porque vuestras luchas nos representan a todos y a todas, y todos y todas tenemos que solidarizarnos con vuestras luchas. Pero decía que si en algún sitio he aprendido la fraternidad, es con vosotros, con vosotras y contigo. Es decir, lo he aprendido en el Grupo Confederal, en un sitio donde nos reuníamos voces de toda España, con acentos muy diferentes, y algunos vocalizábamos poco, además, como yo, y además con un catalán importante. Creo que competía con Tardá para ver quién ponía el acento más claro o más oscuro. Pero si en algún sitio yo he aprendido la palabra fraternidad, ha sido contigo, ha sido con Pablo, ha sido con los compañeros y compañeras de Marea, ha sido con todo el Grupo Confederal. Por tanto, muchísimas gracias porque representáis el futuro de España, claramente. I hoy, además, tinc l'honor d'estar en una grandíssima ciutat de les lluites, una grandíssima ciutat del canvi, que és el Prat. Una ciutat, i ho explicava la Marta, que a diferència de la Barcelona de Tries, va saber presentar un recurs, com altres ciutats de Catalunya, quan la Generalitat va decidir, també unilateralment, va decidir que no donaria més diners per a les escoles bressol, pels drets dels nostres infants als municipis. I avui hem sabut que aquell recurs que va presentar el Prat, a diferència de la Barcelona de Tries, ha sigut finalment acceptat, s'ha dictat sentència per part del TSJ i que la Generalitat té l'obligació, efectivament, de pagar a les escoles bressol. I això ho podran tenir totes aquelles ciutats que van presentar el recurs, perquè la Barcelona de Tries va decidir no presentar el recurs. Va decidir que els infants, els nens i nenes de Barcelona, no es mereixien ser defensats davant del trencament o la retallada dels seus drets. Val a dir que per sort la Barcelona de Tries ja no existeix. Existeix la Barcelona d'Ada Colau, que inverteix 40 milions en escoles bressols, mentre la Generalitat inverteix zero. I és que, i deia per això orgull de poder estar en aquesta ciutat que evidentment mai ha estat atrapada en blocs, perquè els blocs el que fan és fer desaparèixer la gent. Fer desaparèixer, es parla del país però no es parla de la seva gent, i no hi ha país sense la seva gent. Moltes vegades quan ens diuen vostès parlen de l'agenda social perquè no volen parlar del país. Dius, és que no hi ha país sense la seva gent. Ahir estàvem en un debat per explicar-ho gràficament el que ha passat en aquest país. Estàvem en un debat on hi havia un candidat d'un partit que havia governat la Generalitat de Catalunya, d'un partit que es reclama d'esquerres, i li estava parlant de les retallades, de la consolidació de les retallades, de la necessitat d'invertir en educació, de la necessitat d'invertir en sanitat. I de cop, i el pitjor és que no m'ho va dir amb mala intenció, m'ho va dir de forma absolutament innocent. Em va dir, però Xavi, al mig del debat, tu creus que ara mateix el problema d'aquest país són les retallades? Un partit que es proclamava d'esquerres i que havia governat la Generalitat de Catalunya. I jo li vaig dir, el problema d'aquest país és quan algú que es deia d'esquerres es va pensar que les retallades ja no eren un problema. I en aquell moment aquest país es va convertir en un país dèbil. I en aquell moment aquest país es va convertir en un país vulnerable. I en aquell moment aquest país es va convertir en un país que en comptes d'avançar, retrocedeix. I com algú que es proclama d'esquerres pot oblidar que en el centre del país hi ha efectivament la seva gent. De fet, és per això que els blocs s'enfonsen. Aquests blocs que ens diuen que són les úniques alternatives, en realitat, ara ja estem veient a la meitat de la campanya que s'estan enfonsant. I s'estan enfonsant
perquè no posen al centre la gent. S'estan enfonsant precisament per això. De fet, quan vam començar la campanya, nosaltres vam dir, apostem per l'agenda social. I tothom ens va dir, això és impossible. En aquesta campanya no es parlarà d'agenda social. Quan hem passat l'equador de la campanya, descobrim que la senyora Arrimadas ens ofereix un pacte. I diu, i el pacte el faré en base a l'agenda social. No parlaré massa de quina és l'agenda social de la senyora Arrimadas, és igual, però s'ha vist obligada a parlar d'una cosa desconeguda absolutament per ella, que es diu agenda social. I de fet avui mateix hem vist com la CUP ha dit que el seu pacte amb Convergència, de nou, és curiós, amb Junts pel Sí i amb Esquerra, que el seu pacte es basaria en l'agenda social. És a dir, que allò que tots ens deien que no estaria en aquesta campanya hem aconseguit posar-la al centre. I l'hem aconseguit posar al centre perquè efectivament està en el centre del país. Però no valen còpies. Uns ens roben els cartells, a falta de més idees, ja no tenen idees ni inclús ni per dissenyar cartells, i altres comencen a parlar d'agenda social. Anem als originals, sí? Tant en els cartells com en els programes socials. I vam veure claríssimament com quan es parla de blocs la gent queda fora. I ho vam veure quan en un debat en el qual es presentaven dues candidates confrontades, dues candidates que diuen representar dos models de país radicalment diferents, en aquell debat només es podia estar a favor d'algú, de Jordi Évole, perquè de les altres segur que no s'hi podia estar. Bé, doncs en aquell debat, aquelles candidates que representaven, deien, dos models de país diferents, no sabien la taxa d'atur d'aquest país, que només és la punta de l'iceberg, aquest 12,5% d'aturats i aturades d'aquest país, aquest 500.000 de persones aturades d'aquest país, aquestes 200.000 famílies que en aquest país no reben cap ingrés, però només és la punta de l'iceberg de 500.000 de persones més que no estan aturades i no arriben a final de mes. Només és la punta de l'iceberg d'una precarietat absolutament brutal, només és la punta de l'iceberg del que ensenyava Vicenç Navarro. En aquests moments el 40% d'aquest país viu pitjor del que van viure els seus pares. En aquests moments el 40% d'aquest país viu pitjor que els seus pares. Tampoc no sabien la dada de les 8 dones assassinades per violència masclista, que quan no la sabien eren 8 i avui ja són 9. No sabien les dades de les dones assassinades, que també és la punta de l'iceberg d'aquestes 3 dones que cada dia reben algun tipus d'agressió sexual, que també és la punta de l'iceberg d'un 23% de diferència salarial entre homes i dones. I vull recordar, i amb els companys de Titanuts avui aquí, el vell lema del moviment obrer. A igual treball, igual salari. A igual treball, igual salari. I uns ataquen l'escola pública catalana, cas de Ciutadans. L'ataquen per molts motius. El principal és perquè no hi han anat mai. Si no, no tindrien la vergonya d'atacar-la. I altres diuen que la defensen i li retallen a l'escola pública més de 600 milions i diuen que la defensen i no saben que a Catalunya hi ha 1.017 barracons. Quan apareixen els blocs, desapareix la gent. Quan es presenten candidatures que parlen de pàtria, i uns parlen de la pàtria catalana i els altres parlen de la pàtria espanyola, en realitat no hi ha pàtria sense la gent. I quan desapareix la gent, quan no saps els problemes reals d'aquest país, quan no pots mirar la cara dels teus conciutadans, no ets la solució absolutament a res. I això és el que passa amb aquests blocs i per això aquests blocs s'estan esfondrant. Perquè tenim un bloc on tots els camins duen al Puigdemont. Un bloc on és igual que votis a la CUP o que votis a Esquerra o que votis
aquesta coalició que és entre Convergència i el PDeCAT, que ja és com el súmum, la síntesi absoluta, duen a aquells que ara mateix fan un discurs absolutament caòtic, aquells que ara mateix no ens diuen què volen fer després del 21, aquells que ara mateix estan fent el que ens va portar al clot i a l'atzucac com a país, és a dir, no plantejar els problemes en termes de país, sinó plantejar els termes en termes de partit i de poder. I quan no planteges els problemes en termes de país, sinó de partit i poder, te n'oblides de la seva gent i acabes fent decisions irresponsables que ens han convertit en un país vulnerable, decisions irresponsables que van frustrar a una part del país i van deixar de banda l'altra part del país. La unilateralitat es va practicar no només contra l'Estat, no només contra la legalitat, es va practicar contra una part del país. I això és el que ens ha portat a la vulnerabilitat que ens hem de recuperar. Però també és, ho direm paraules d'un polític català, que al Congrés el coneixem, Joan Tardà. Joan Tardà deia, maleïda de la pàtria, per catalana que sigui, que oblida els seus fills. Maleïda la pàtria, per catalana que sigui, que oblida els seus fills. I quan retalles 600, o quan consolides retallades de 600 milions en sanitat, no, 1.000 milions en sanitat, 600 milions en educació, quan dius que no hi ha recursos, però et dediques a donar milions i milions a les escoles que separen per sexes, aquestes que sí que adoctrinen, maleïda la pàtria, per catalana que sigui, que se n'oblida dels seus fills. Maleïda la pàtria. I l'altre bloc, jo ja em nego a dir-li bloc constitucionalista. Perquè aquells que s'han carregat, nosaltres volem superar, efectivament, el règim del 78. Creiem que s'ha de superar, però aquells que diuen defensar-lo s'han carregat tots els acords bàsics del règim del 78. S'han carregat el pacte social amb el 135, s'han carregat el pacte territorial, s'han carregat el pacte democràtic. Per tant, dir-los constitucionalistes em sembla directament un eufemisme. Els diré d'una altra manera. El bloc de José María Aznar. José María Aznar, que feia molts anys que no el sentíem, no passava res, jo de veritat no el trobava a faltar, va decidir regalar-nos el dubtós honor de fer per primera vegada una entrevista després de molts anys a la cadena SER per parlar de Catalunya. I José María Aznar va dir que va explicar la solució per Catalunya i va dir a qui s'havia de votar el dia 21. Val molt la pena recordar això. Quan un vagi a votar, que se'n recordi per qui va demanar el vot José María Aznar. A vegades tens dubtes i hi ha imatges que t'ajuden, imatges que clarament t'ajuden a decidir-te. I José María Aznar va dir per aquest ordre, a més, va dir per aquest ordre, va dir s'ha de votar Ciutadans, no, quan li vaig dir a l'Inés Arrimadas al debat, li vaig dir José María Aznar ha demanat el vot per vostè, perquè és veritat, va demanar primer per Ciutadans, i el senyor García Albiol em va dir, perdoni senyor Domènech, el representant del Partit Popular a Catalunya sóc jo. I vaig dir, miri, no estem d'acord en res, però això és veritat. Li vaig dir, de fet, la màxima demostració que el Partit Popular ha renunciat a fer res a Catalunya és que vostè sigui el representant de Catalunya del Partit Popular. Directament. Doncs... Però tenia raó, sí, ell és el representant de M. Rajoy, però la representant d'Aznar és la senyora Arrimadas de Ciutadans. Però bueno, va dir, sí, i també es pot votar al PP, també ho va dir, s'ha de votar a Ciutadans, al Partit Popular i al Partit Socialista de Catalunya. Aquestes són les 3 butlletes de José María Aznar pel dia 21. Jo vull contestar, són 3 butlletes que ens han explicat que sumen d'un govern Frankenstein, perquè no els uneix absolutament res. Només els uneix la negació. Absolutament res més que la negació. I aquest país no es pot construir només amb la negació.
no es pot construir només votant en contra. S'ha de construir votant a favor de tots nosaltres amb tota la nostra pluralitat, no contra nosaltres. No votant en contra de nosaltres per acabar atacant l'escola pública. No votant en contra de nosaltres per tenir més retallades socials. Hem de construir el futur d'un nou temps de solucions, no quedar atrapats en el passat. Però en realitat és un bloc que ja se sap que no suma. De fet, per això la senyora Arrimadas ja, en plan desesperat, està demanant que nosaltres l'ajudem. Un dia un periodista m'ho va preguntar, vostès ajuden a la senyora Arrimadas? I em vaig quedar tan al·lucinat que no vaig contestar perquè és que estava... i vaig crear certa confusió, després ho vaig tenir que aclarir. Bé, aquest és el bloc, efectivament, de José María Aznar i m'agradaria contestar directament al señor Aznar. Tengo una mala noticia para usted. Hoy le decimos que lo sentimos, que su candidata no será presidenta de Cataluña. Y no lo será porque su candidata, como usted, no suma, resta. Y no lo será porque el pueblo de Cataluña, por mucho que quiera echar legítimamente a quienes nos han gobernado hasta ahora, no se va a resignar a dar el gobierno a la precariedad, al IBEX 35 y a José María Aznar. Eso no va a pasar. Pero tengo una segunda noticia que digo con inmensa alegría para el señor José María Aznar. Ustedes se han metido en nuestra casa y le vamos a devolver el favor. Porque hoy será en Cataluña el desbloqueo, el gobierno de progreso, el gobierno del cambio, hoy será en Cataluña y mañana será en España. Y mañana será en España. Porque, señor Aznar, en realidad solo hay una papeleta que construye la alternativa de este país. Solo hay una papeleta que es alternativa, evidentemente, a los gobiernos de los señores Puigdemont, a los gobiernos de esas izquierdas que se doblegan demasiado a menudo a las derechas y de esas derechas que nos han llevado a una situación de vulnerabilidad como país. Solo hay una papeleta que es alternativa tanto a esos gobiernos de Puigdemont com a alternativa a tus gobiernos, José María Aznar. I aquesta papeleta és la papeleta de Catalunya en Comú Podem, que és la papeleta del canvi, la papeleta dels bloqueig, dels drets socials, és la papeleta de la construcció del futur d'aquest país. És la papeleta on deixarem enrere un passat que fa massa temps que dura i construirem un futur que efectivament tenim pressa per construir-lo, d'un nou govern. No només la clau, un nou govern per Catalunya, un govern transversal, un govern de progrés social i de progrés nacional. Lo siento, señor José María Aznar, pero no debería haberse metido con nosotros. Gracias.